des de Terranova al Molinell i de la mar al Pla dels Frares, Oliva serà cristiana. Els moros entrarem per la platja i prendrem possessió d'Oliva. Oliva serà mora. Moros i cristians de la localitat d'Oliva, molt bona vesprada. Acabem d'escoltar, m'acompanyen la capitana del bàndol cristià d'este any 2020 a Oliva, de la filada Massés, Rosana Lloret, i a la capitana del bàndol moro de la filada Taifes, Susana Ferrer. Són acompanyades pels ambaixadors i ambaixadores, els màxims representants de la festa de moros i cristians d'Oliva, que avui són els protagonistes en el Des de Magazine a Telesafor. Estem així en l'hotel RH Bairén de primera línia de la platja de Gandia, el nostre escenari habitual en este test de magazine a Telesafor. I ja podríem dir que està el compte enrere en marxa per a una festa de les festes més grans del nostre àmbit territorial com és, així la Safor Bairina, que són les festes de moros i cristians d'Oliva. Nosaltres ja hem conegut a les capitanes, però anem a conèixer més a fons capitanes, capità, ambaixador, ambaixadora, dels dos bandos, el moro i el cristià. I és que les tropes moros i cristianes ja estan preparades, però també s'ha de treballar, organitzar tota aquesta gran família de la festa i es fa des de la Federació de Moros i Cristians d'Oliva. El president, per qüestió d'agenda laboral, no ha pogut estar amb nosaltres, però està ben representada la federació amb la seva vicepresidenta, Cristina Cots. Cristina, bona vesprada. Bona vesprada. Deia jo que el compte enrere ja està en marxa, no és massa pront per dir-ho. No, no, que va, que va, que va. Ja han passat mig any, ja ens queda mig any per a poder organitzar el que són les festes, és la Setmana Gran. Perquè la Setmana Gran, aquests dies forts comencen el tercer dijous del mes de juliol. De juliol, sempre, el tercer dijous de juliol. El 16, 17, 18 i 19. Correcte. Ja tireu la casa per la finestra, sí. Però ja veniu estos dies enrere de fer ja uns actes també molt, molt identificatius de la festa de moros i cristians, sí, d'Oliva. Tot va començar en la presentació dels càrrecs, no? Que és un moment molt esperat, suposo, ja ens ho contaran després. Sí, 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 efectivament, i sobretot per als càrrecs, perquè donem el mig any fester, sempre es comencem un dissabte, on presentem els nostres càrrecs per a donar-los inici al consideres a la seva importància i rellevància, sí, dins la festa, i la setmana després és quan celebrem ja el putxero en la plaça, que també pues, ells ja se poden gaudir d'aquest dia i estar un poquet ja més relajats, ja és més diversió. Clar, ahir és un moment de germanor, no? Com sotos els actes de la festa de moros i cristians d'Oliva, però ahir n'hi ha amb bon rotllo, però hi ha competitivitat per endur-se el premi al millor putxero, que és del que es tracta, no? Sí, sí, tots diuen sempre que l'important és participar, però a tots ens agrada guanyar, això és la veritat, sí. Això és la veritat, però no obstant, sí que és veritat que en la plaça estem les 11 filaes, estem unes al costat de les altres, sí, i anem molt a fer-nos visitetes. Clar. Entonces és un dia per a gaudir, vamos, totes les filaes juntes, tenim la nostra banda que tenim el conveni firmat, la banda d'Oliva, que és la que ens anima també a fer marxes i tal. Clar, perquè què seria la festa de moros i cristians sense la música, no? Jo crec que és la peça fonamental. Sempre, quan fem els directes aquests últims anys en Telesafor, ho comentem. I l'any passat li vam donar un paper encara més destacat a la música. Sí, és fonamental. El llibre, de fet, de l'any passat va, sí, estar dedicat a la música, perquè és veritat. Mira, inclús el dia de la presentació de càrrecs, sí, tenien la banda també allí, acompanyar els nostres càrrecs. I en el putxero, clar, no ens pot faltar, evidentment, per fer les nostres filaetes. Clar, tornem al putxero. I la pregunta és, i jo sé que esta pregunta a Cristina li agradarà, qui es va portar el premi al millor putxero? La teva filà. Evidentment, la meva filà. Sí, Mudéjars, sí, no? Mudéjars, va ser? És Mudéjars. Era la primera vegada que s'ha portat el premi de putxero? No, me l'emportem moltes vegades, però no era la primera vegada. Una que traïn també ho han tingut. Però després la festa continua, sí, perquè ja després algunes van per separat, altres compartixen escenari, però es continua la festa després a l'hora, sí, de... Sí, una vegada que vam allí sí que ja n'hi ha filades que decideixen anar als seus cubils o inclús als seus restaurants que habitualment van, sí, i enguany han sigut 6 filades les que hem muntat una carpa, que ens ha ajudat també l'Ajuntament, per a poder estar tots junts. Allà al parc de l'estació. Al parc de l'estació. I estàvem allí, pues, la veritat és que fantàsticament. Ben a gust. Molt a gust. I més que saber allargar la festa, sí, no? Sí, que la banda se'n va anar. Si no, malament. Si no, és malament. Una cosa, estem comentant este mig any del 2020. Això ha suposat l'estrena de la nova junta directiva de la Federació de Moros i Cristians, que s'estrena amb Òscar Prieto, ocupant la presidència. Òscar Prieto, comentaves que ja va estar en l'anterior executiva, com a secretari.
tu tornes a estar, tu estaves abans com a secretària i no, ara estàs... Jo estava de tresorera. Tresorera, perdona. Tresorera, ja tresorera estic de vicepresidenta. De vicepresidenta. Suposo que és satisfacció, però allò de... Quan un no té molt clar com es fa la feina, li agrada organitzar i controlar, per dir-ho d'alguna manera. Però el treball en equip és fonamental per a tindre tot ben coordinat. Sí, no? Això és el més important. A veure, nosaltres ara hem creat una nova junta, vale? Que si no passa res estarem els 3 anys tots junts. Sí que és gent molt jove, amb moltes ganes de treballar i tal. Està clar que sempre tu intentes... tindre tot controlat i vos que tots els actes i sempre, sempre n'hi ha alguna cosa que falla, però bueno, afortunadament sempre eixim endavant. És molt important que tots els que treballem en Junta de Govern se responsabilitzen un poquet de lo que és la feina o la tasca que tenen que desenvolupar, perquè si no, pues, clar, mos costaria un poquet més, seria un poc caòtic. Afortunadament, estem treballant prou bé, creiem, poden cometre algun fallo, però bueno, demanem disculpes, a veure, som humans, però ho intentem fer de la millor manera possible. Ara anem a conèixer, perquè diguem, els noms propis d'aixòs màxims càrrecs, tant del bàndol cristià com del Moro, en este any 2020, en Oliva, és per part del bàndol cristià, la capitania l'ostenta enguany la filada Masers, amb a Rosana Lloret, ja l'hem escoltat abans, com a capitana, acompanyada per Cristina Orenya com a ambaixadora. I per part del bàndol Moro tenim a la filada Taifes, que ocupa la capitania Mora, amb Susana Ferrer, que també l'hem escoltada, com a capitana, acompanyada per Juan Manuel Aracil com a ambaixador. Estan fent-ho bé? Genial. Són de 10. Són de 10. Sí, perquè és important. És molt important, efectivament. Càrrecs. És molt tindre uns càrrecs que damunt ens acompanyen i sobretot, bueno, nosaltres el que volem és que ells disfruten, perquè és el seu any. Al fi i al cap, és el seu any i això ho tenen que disfrutar. Nosaltres volem posar-lo de lo més fàcil possible perquè ells puguen disfrutar i no es tinguin que calfar massa al cap. Però, bueno, així no hi tot, ells vos responen al 100%, això ho puc dir. Així no dona gust treballar, però això deia jo al principi, la gran família de la festa de monseguistes d'Oliva, que és això en lletres majúscules. Bueno, si no passa res, la cosa encara està ahí, però esperem, els últims anys hem estat en esta casa, a Telesafor, retransmitint en directe les dues grans entrades, la cristiana divendres, la mora dissabte. Esperem que vagi tot bé i que enguany torni a repetir-se aquesta gran experiència, perquè allí s'ompli els carrers, es posen de gom a gom, però també és molta la gent que per alguna raó que d'altra no pot acudir a Oliva, que per cert, Oliva es queda venuda quan arriba, les entrades. Afortunadament sí. I és molta la gent que també aprofita per a seguir-ho per esta casa Telesafor i per streaming, per la web telesafor.com. Esperem tornar a repetir l'experiència. Molt bé, Cristina, doncs anem a donar pas en el teu permís als grans càrrecs dels dos bàndols. Sí, perquè ells són els protagonistes. El fill i el cap són ells. Bueno, Cristina, gràcies. Gràcies a vosaltres. Seguim parlant de la festa de Moros i Cristians d'Oliva. El divendres, dia 17 de juliol, serà el dia gran del bàndol cristià i sobretot d'una fila en concret com és la de Masers, que ostenta la capitania d'aquest bàndol cristià. I és que aquest dia, divendres, dia 17 de juliol, tindrà lloc l'espectacular i gran entrada del bàndol cristià en les festes de Moros i Cristians d'Oliva. Els càrrecs, ja coneixen a la seva capitana, Rosana Lloret Ferrer. Rosana, bona vesprada. Bona vesprada. I una capitana no res, és la seva ambaixadora, que també s'acompanya. Cristina Orenya Codina. Cristina, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, no és la primera capitania que la filada Masers, perquè allò del aneu rotant, no és la primera capitania que ostenteu, no? En Masers. No, és la sexta. La sexta capitania. Sí. Però sí que és la primera vegada que vosaltres ostenteu un dels càrrecs, capitana o ambaixadora. Sí. I això com va sorgir? Per què capitana, per què ambaixadora? Com va sorgir la designació? No, capitana perquè... El vaig proposar, t'ho van dir. Vaig proposar perquè hi havia gent que sabia que em feia il·lusió i jo vaig proposar, li vaig demanar a l'ambaixadora, li vaig proposar, no, li vaig dir... Tens que ser tu, sí o sí. Tens que ser tu. I jo vaig tardar 3 segons en dir-li que sí. Anava a dir, suposa que no vaig dubtar d'aquest poble, perquè el que acaba de dir ella... Tenia il·lusió, hi havia gent que sabia que tenia il·lusió. Aquella gent que vos seguim any rere any, la festa de Moros i Cristians, sobretot en el moment de l'entrada, és un moment molt especial, l'estar ahir a la carrosa, tant en el teu cas com en el teu, és un moment molt especial quan arriba aquesta entrada, sobretot el moment de l'entrada. S'imagineu què podeu sentir en aquest moment? Vos han comentat alguna coseta o com s'ho plantegeu?
nervis, tranquil·litat, ganes de que arribi? Jo trobo que té que ser una entrada molt emotiva, penso jo, perquè jo m'emociono quan veig, quan han sigut capitans, ja he vist arribar els meus càrrecs. Pues imagina si estàs tu ahí. Imagina si estic jo ahí, pues no sé, suposo que... Serà molt emotiu. Ganes de que arribi aquest moment? Home, ganes de que arribi, tot és important l'entrada, però és important tot el temps d'antes que participes en tota la teva gent, en tota la teva fila, en totes les reunions que fas, tots els actes que fas per aquí, és que el boato, com tinga que ser, entonces, sí. És tot un procés. Que cal disfrutar, ese procés, perquè diuen, quan arriba el moment de l'entrada, ja queda poquet de la festa. No, és dir que isca tot bé sí. I ja està. Però la feina ja l'has feta antes. Ese treball previ, no sé si és massa pronte per a tindre ja clar la vestimenta, el boato de l'entrada, el fil conductor de l'entrada. Això ja està més o menys clar o és massa pronte? No, això està més o menys clar. Nosaltres tenim en compte que som masers, que tampoc podem... Nosaltres tenim un tema... Tampoc podem fugir molt d'ahir per la fila, perquè som els masers. Sí. Entonces és un tema bàsic. Que no dona molt de marge per aixir-se. No, però sempre n'hi ha sorpreses. Ahir anava. La vestimenta, que podeu dir alguna cosa, color... Que anirem ben... Podeu avançar alguna cosa? Ben mudades. No. Anirem ben mudades. Que se sol dir, no? Ben mudades. Sí, sí, això sí. Fira i elegante, fins al final. Sí, sí, sí. No anem a dir com tenim que anar vestits, ni el color, ni com és el boato, ni el que anem a traure, perquè és una cosa que s'espera així dia, entonces no ho dius. Anem a intentar que siga tot maser, des del que pugues fer. És dir, nosaltres som de la terra. Entonces, tot el que tens que traure, el que volem expressar és el que som nosaltres, que som maser. El camp estarà molt present? Sí. Ahir n'hi ha molt a dir. Molta, i molta crítica molt... i a reivindicar respecte al camp, a la terra. Perquè les coses no estan massa bé per a la nostra terra. En la nostra activitat. Sí. Una cosa, masers, esteu parlant de la tipologia d'aquesta comparsa que també és molt identificativa, té trets identificatius molt particulars. Sou des de la fila Masers des de sempre, des de quan? Comenteu-me cadascuna des de quan esteu i si veniu, perquè sempre hi ha qui vota d'una fila a una altra, no sé si és el cas. Jo no, jo vaig començar així en l'any 98, en la capitania de Vicent, pues mira, pues vaig vindre a proposar i vaig emissir des d'entonces que jo isca a la filada. Per aquesta amistat, no? No, sí, el meu home és fundador de la fila. Va haver una època que vam deixar d'eixir per circumstàncies i quan Vicent va ser capità li va proposar a ell que fos el presentador i a partir d'ell pues, hi ha un homicid de la fila. Ahir, fidels, els masers. Sí. I el teu cas, Rosana? El meu cas jo vaig ser al principi de ser els masers i després pues, per circumstàncies em vaig borrar, després això que... En una altra colla de mil ens vam apuntar a una altra fila mora, jo sigo mora, però el coret sempre el tenien els masers. Jo recordo de nits de festa de dir matem els cristians, menys els masers. Els masers me'ls deixeu. I a la capitania d'Enrique, Cristina em va dir vindràs a desfilar? I li vaig dir no, jo vaig acompanyar el meu amic i d'entonces que estic en els masers. Per curiositat, en quina fila mora te'n vaig anar? A Salmoràvits. A Salmoràvits, que guardes bon record, suposo. Sí, sí, sí. No? Perquè es parla molt de germano, quan parlem de morts cristians, i no és dir per dir. No. Hi ha bon rotllo entre sí, totes les comparses. Hi ha molt bon rotllo en totes les escopars. Tu tenen en compte una cosa, que els moros d'Oliva són grans perquè n'hi ha filades mores i n'hi ha filades cristianes. Les mores no serien... Tu imagina't una entrada sense cristians o una entrada sense moros. És a dir, és gran esta festa perquè estem tots junts. Està clar que n'hi ha més filades mores que cristianes avui en dia i n'hi ha més companys moros que cristians. Però és igual, és a dir, l'ambient que n'hi ha, tots els festers saben el que és que siguin les festes grans. Tenen que haver bàndols, no entens una lluita o una reconquista d'un castell sense un bàndol o sense l'altre, és a dir, no tindria sentit. Sou conscients? Bueno, abans preguntava si alguna de les dues de vosaltres era cap d'esquadra i tu eres cap d'esquadra, perquè sempre quan hem estat allí fent els directes, a mi m'agrada, veus l'actitud, perquè jo crec que la paraula és aquesta, l'actitud d'un cap o d'una cap d'esquadra. Jo crec que no tot el món, totes les persones serveixen per... Diu que no. Ella diu que no, com... Això vol dir que tu no serviries com a cap d'esquadra.
què has de tindre, com has de sentir per a ser un bon cap d'esquadra, que la teva companya ho acaba de reconèixer, que no tot el món serviria per a cap d'esquadra. És com has de sentir, no, simplement has de sentir. I punto. Has de sentir la música, has de... A mi m'agrada molt quan estic desfilant mirar a la meva esquadra i que facin cara de felicitat tots igual que jo, és de veres. Sí, i això es transmetís, sí, la veritat. Això es transmetís, això arriba en el públic quan està, sí. I suposo que donarà molt de gust i després ho veureu des de... Bueno, anava a dir des de l'altura, però no sé si es masés en la carrossa. Portareu carrossa o...? Sí, en principi sí. Portareu, doncs hi haurà una mínima altura, més o menys, però hi haurà una altura. Quan arribi aquest moment, veureu el que comentava jo abans en Cristina, vicepresidenta de la federació, veure des d'aquesta altura la quantitat de gent que s'acosta a Oliva. I jo crec que cada any se supera el nombre de gent que arriba, ho sé també per el poc lloc per aparcar que trobes, com va ser el cotxe, que això també és significatiu. La veritat és que sí, és que any a any, cada volta n'hi ha més gent veient-ho, i és el que estaves preguntant-me antes, la gent ve perquè és una festa gran. Sí. Pues a disfrutar-ho, que això no ha fet més que començar, encara queden, pues crec que 4 mesos, més o menys, queden per a que arribi. Mig any queda. El divendres, dia 10 de juliol, és el vostre dia gran com a filada capitana del bàndol cristià, els masers, que de ben segur que torneu a deixar el llistó ben alt, per això treballeu tot l'any, sí. Realment es treballa tot l'any. De què m'havíeu dit que anava el boato? Jo tinc que insistir. Res més, Rosana Llore Ferrer, Cristina Ureña Codina, capitana i ambaixadora respectivament de la filada Masers. Masers, com està ara actualment? Perquè jo sé que les filades, ja per acabar, tenen moments de pujada, sí, baixada. Sí. L'estat de salut de Masers, ara, podríem dir que és... Està ben sa. Està ben sa, sí, sí. Per a fer una marató llarga. Jo crec que sí. Som molta més gent de la que érem i damunt gent tenim ganes de fer moltes coses. Tenim l'apollo de tots els masers i tenim una cosa molt important, l'apollo de la nova junta de la federació, que han entrat així a forts amb ganes de fer moltes coses i ens sentim molt respaldats per ells. Dona gust. Sí, sí, és que es fa moltíssima feina que motos no ven. Tu arribes a l'acte i ja està fet, però és que hi ha moltes hores de darrere que ells han fet la feina. Entonces, clar, això s'ha de reconèixer, és... Fan moltes coses. Perquè uns disfruten, altres tenen que treballar. Sí. S'ha tocat a ells, doncs... Però ho fan amb molta il·lusió. Gust, la veritat, s'ha quedat molt clar en Cristina Cots. Moltíssimes gràcies, Rosana, Cristina, i a disfrutar. I seguim parlant dels manos i cristians d'Oliva. Gràcies a vosaltres. Perquè hem conegut els màxims càrrecs del bàndol cristià. Anem al bàndol moro. I el dissabte 18 d'aquest mes de juliol serà el dia gran d'aquesta espectacular entrada del bàndol moro, que estaran les diferents filades, però sobretot els màxims càrrecs d'aquest bàndol, de la mà de la filada Taifes, que ocupen la capitania del bàndol moro. També hi ha una capitana i un ambaixador, en aquest cas. Coneixem a la capitana, Susana Ferrer Salort. Susana, bona vesprada. Bona vesprada. Capitana, i l'ambaixador és Juan Manuel Aracil Portes. Manolo, per als amics. Bona vesprada, Manolo. Bueno, la mateixa pregunta, el mateix que comentava Rosana i Cristina, no serà la primera capitania que ostenta els Taifes. La tercera. I els càrrecs, alguna vegada heu tingut, no sé si tu has assistit abans com a ambaixadora... La primera vegada que n'hi ha una capitana mora. És la primera vegada que isc. Sí, no, jo tampoc, no. És la primera vegada que isc. I això com es porta? Molt bé. Amb moltes ganes, suposa que una il·lusió, i el mateix cas, es va proposar a vosaltres, vos ho vam demanar, com va sorgir el càrrec? Bueno, pues en el meu cas, les meves amigues sabien que a mi em feia molta il·lusió, és la tercera capitania que ostentem els Taifes, i elles sabien que em feia il·lusió i m'han dit, va, presenta't este any i tal. Llavors vaig dir que sí, que em presentava, i bueno, pues vaig eixir. Vaig ser l'única que es va presentar i la que vaig eixir. I vaig eixir. I a partir d'ahir, Susana em va proposar. Em va costar, m'ho vaig pensar. Ah, t'ho vas pensar? Sí, per quin motiu? No per il·lusió, doncs precisament per este. Per estar un poc darrere de la barrera, no? Sí, m'agrada estar molt mirant molt de prop, però no en primera línia, i m'ha costat.
però després vaig pensar que valia la pena, sí, tirar-me el bou i entonces, I no t'arrepentixis, tot i ni que estar així donant la cara, no t'arrepentixis. No. Perquè te falten moments, claro. Perquè la festa s'ha de fer la festa i s'ha de vendre. Exacte. La festa, que també és important. S'ha de saber estar. I sempre la federació, vosaltres, jo suposo que no se sentiu a soles en cap moment. Ahí teniu el que comentava també els vostres companys, les vostres companyes cristianes, teniu a la federació, claro, en aquesta nova junta directiva, que ahí està, no, en vosaltres. Precisament jo estic notant això, que és el que el fa llevar, sí, un poc la por o la mania que jo tenia en un principi, que és el, tant lo arropats que estem per part de la federació com per part dels companys cristians, mm, igual, i de tots els moros i de tots els cristians, que pareix de fora es veu d'una manera i de dins es veu d'una altra. Sí. Quizás tu penses que no es dona importància, i n'hi ha molta gent que sí, que li dona molta importància a lo, sí, que és el càrrec. A lo que és el càrec d'esta festa. Entonces, això, sí, és que té molta importància. Fa, sí, pues, a lo millor és el símbol base, clar, de la festa. A lo millor des de fora, pues, no es valora igual. Ara nosaltres estem vivint que sí. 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 No sabia que era un càrrec tan important i que havíem que fer tantes coses, sí, però ens sentim, jo em sent molt arropada, igual que Manolo, com ha dit, em sent molt arropada tant com la, de la federació, com de la gent de la meva afilada, de la meva junta de capitania, de tot el món i de tots els moros en general. Mm. I de veure que quan acabe tot aquest diumenge dia de neu, ja feta la Reconquesta i els últims actes, si vos preguntaren, tornareu a repetir, de veure segur que diríeu que sí. Jo estic convençut, bueno, sí, per els moments tan emotius, perquè s'imagino quan arriba aquest moment d'estar aquest dissabte dia 18 com a capità ambaixador ahí en l'altura disfrutant d'aquest moment, perquè jo crec que la visió que es té és completament diferent a ras que un poc estar ahí i saber que eres el punt d'atenció. M'imagino que sí, no es pot repetir càrrec. O sea, quan un és capità ja no pot ser tornar a ser capità, sí, pot ser ambaixador, però no pot ser tornar a capità. M'imagino que de dalt es veuran les coses molt diferents, molt grans. I n'hi haurà que aprofitar-ho al màxim. N'hi haurà que aprofitar-ho. Ja estem vivint-ho, ja estem vivint. Jo des de la setmana passada, que va ser la presentació, sí, per a mi va ser ja un moment molt intens, que m'ho vaig disfrutar molt, i un poc nerviosa, normal, però bueno, va ser, sí, molt bonic. Els nervis diuen que sempre va bé. La setmana passada també va estar molt xulo. La setmana passada, el mitjà en moro, sí, també és un moment molt, molt especial. Taifes, en quin moment es troba la fila? La mateixa pregunta que feia sobre els masers, les vostres companyes, Taifes actualment estan en un bon estat de sí, salut? Sí, sí, nosaltres som una fila jove, tenim 17 anys, este any farem, serà 17 anys, i som una filada que som actualment 300 persones, 300, i entre tots 80 majors, 80-90 majors, i tot el que més joventut. Uh-huh. El futur està assegurat? Sí, de 18 anys, de 17 anys, i som moltíssima gent jove. Però els majors no som tants, som poquets. Una pregunta també. El vostre moment especial, gran, àlgid, serà el dissabte, dia 18, l'espectacular entrada mora. Teniu ja clar tot? El boato està rient perquè saps que vaig a preguntar-vos si podeu tenir alguna cosa. Està ja tot clar? Jo penso que això no està clar fins al dia antes. Està molt adelantat, molt clar, molt pensat, molt treballat, però com tot és el que tu dius, fins a l'últim moment sí, estàs canviant. Sí. Pensant, sí, intentant millorar si aixirà bé o no aixirà bé, que de segur és bé. Sí. El que passa és que el que està vivint-ho de prop ho veu. Té por que s'escape alguna cosa. No sé, sé que no aneu a dir-me. Sé que això és sorpresa i és gratis. Però no sé, alguna línia, algun aspecte... Sí, digueu-me alguna coseta. No podem dir-te res, bueno, tenim més o menys el boato fet, clar, lligat, per jo supost. Jo penso que serà no molt podem... moro. Serà molt moro, segur. Evidentment. Molt moro, evidentment. Molt moro. Hasta ahí molt que podem dir. El titular seria sempre haver-nos dit, serà una entrada molt cristiana. Ja, no, serà molt que mora, ja, serà molt mora, ja anirem vestits molt morunos, això també. Tu ja tens la vestimenta clara? Ja tinc, sí. Color que predomina? Ui, no sé. Tonos claros, oscuros... Todos claros, oscuros, medios, una de barreja. Tot un poc. Barrejaet. Una cosa, els vostres companys que estan per així de riure, perquè... no, la veritat és que així sí, dona gust, perquè és bon el moment, la sorpresa, claro, guardar-la, claro, fins al moment. Perquè també és important el tema de... Ja no, jo pregunto per la vestimenta, però també hi ha que tindre clar el moment del maquillatge, dels complements, perquè és... Sí, maquillatge, tot, peluqueria, complements...
Jo ja totes les setmanes em faig una prova, a veure quina m'agrada. Ah, vas fent ja proves. És broma, eh? És broma. Manolo, també, mos maquillem. Bueno, mos entrarà bé este, mos entrarà bé l'altre. És broma, tot això. Bueno, de moment... Però bueno, tenim més o menys... Sí. És disfrutar, no? Perquè sí. la vostra entrada, la mora, serà el dissabte 18, però tot comença el dia 16, dijous. Ja hi ha els actes, l'entrada cristiana, el desembarcament, perquè el desembarcament sempre m'agrada destacar-ho perquè és un dels actes que també identifica molt a la festa de moros cristians d'Oliva. I ara, crec que va ser l'any passat, per primera vegada, es va millorar, o el segon any, que es va, el primer any, que es va com a posar un poquet d'ordre, per dir-ho d'alguna manera, perquè lluïra encara més aquest desembarcament. Es tractava de que el personal poguera veure i gaudir de més prop el que era el desembarcament. Entonces es va canviar la direcció on es feia i es va obrir el que era el desembarcament a la visió de la gent. De cara al públic, que acudís a aquestes hores de la matinada. Perquè... Varen tindre un problema l'any passat, que és que no van tindre la pólvora. Ah, sí. És el que va deslluir un poc. El maldito Esperem problema que... de la pólvora. Però aquest any no passa. De moment no està passant, pareix que va bé. I, clar, després la federació, després d'organitzar aquest acte, canviar-lo, fer-lo de tal manera, tindre aquest problema, doncs no s'ha d'acabar de veure. La veritat és que va ser una mala sort en aquest cas. Sí, però va lluir. Perquè si la música, dèiem abans, que si la música, els vostres companys, que la música és una peça fonamental, la pólvora també és una peça fonamental de la festa de moros i cristians. Doncs bé, Susana, capitana, Manolo, ambaixador, els dos moros de la filada Taifes, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Per cert, Taifes des de sempre? Sí. Sí, jo sí. Jo la vaig constituir, un grup d'amics fa ara de 7 anys i a partir d'ahí pues, ja sempre. Taifes per a tota la vida. Sí, moment sí. I els nostres fills continuen. Susana, Manolo, moltíssimes gràcies i a disfrutar de la festa de moros i cristians d'Oliva. Gràcies. Bé, pues moltes gràcies. I hem vist la festa de moros i cristians els protagonistes. Nosaltres ara seguim, posem el punt i final a este test de magazine a Telesafor perquè, com cada final de setmana, sabem que fem esa ullada a Fira Mercat Gandia, ubicada a la plaça Prado. A veure quina és l'oferta per a este cap de setmana. De nou, visita a Fira Mercat Gandia, en la plaça Prado de la ciutat ducal. I és que este cap de setmana també tenim una cita obligada amb una nova edició específica, la fira que està dedicada a complements, outlet de calçat i complements. Anem a conèixer el detall i ja sabem que sempre que venim així, la primera xerradeta que fem és amb Ferran Martínez, que és el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç. De nou, així, bona vesprada. Bona vesprada, Dani, bona vesprada. Encantat de tindre-vos una altra vegada així. Ara estem una fira que esta vegada ens du a viure el món dels complements, no? Així és a dir, esta era el segon outlet que muntàvem després de la setmana passada en moda, que va ser tot un èxit, com bé saps tu. Ara han fet complements, i complements és, doncs això, fonamentalment, calçat, bolses, tot tipus de inclús hi ha alguna de bisuteria, és a dir, és com dic, doncs això, el complement perfecte de la moda. No? I a més, així parlem d'aquests complements, però descomptes, liquidació d'estoc, primeres marques... Efectivament, com tot outlet, així es tracta d'això, de descomptes, liquidació d'estocatge i, a més, pues, si pegueu una volta veureu que és bastant ample perquè en aquest cas, a més, incloguem no sols calçat d'home, dona, sinó, a més, de xiquets, en el qual pues, la varietat que trobarem serà enorme i les oportunitats espero que també siguin fantàstiques en aquest sentit. A més, l'outlet és una de les ofertes que més èxit estan tenint perquè si podem tindre primeres marques, bona qualitat, de la millor i a un immillorable preu, cada vegada té més èxit. Clar, aquesta és la qüestió. D'ahir la de moda de la setmana passada va ser tota una revelació perquè, a més de l'assistència que va hi haure, que va ser enorme, vam superar les 5.000 persones, però és que, a més, les vendes van estar bastant elevades en aquest sentit. No? Des de luego va ser la fira que, fins ara, de les celebrades fins ara, que va alcançar una xifra superior. No? Aquesta esperem que almenys siga igual d'exitosa com la de la setmana passada. Perfecte. És la quarta, ens queden quatre més.
mes, fins que arribi les falles, en aquest aule faller, queda molta fira per disfrutar i per viure, i recordar a la gent que tot el cap de setmana, avui divendres, dissabte tot el dia, i diumenge pel matí a disfrutar-ho. Pues Ferran, moltíssimes gràcies, anem a pegar una volteta. Vinga, gràcies a vosaltres. Complements diversos i, com no, calçat. Està en la Fira Mercat Gandia, com per exemple, sabates, així, en el negoci X Sabates. I anem a veure una miqueta quina és l'oferta des d'esta X Sabates. I tenim així a Mila, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estàs així... Sí, esteu així preparant l'expositor. Veiem que porteu una mostra molt variada de la vostra oferta en sabates. No? Bueno, també teniu complements com són els bolsos. Comenta's una miqueta perquè hi ha varietat en quant a taco d'agulla, més amplet, de tot. Hi ha tot tipus de ormes per a tots els peus, perquè n'hi ha qui pot dur el super taconasso que queda xulíssim ben portat, sí. I n'hi ha qui evidentment no poden portar el taconasso. Sí, n'hi ha, mira, així tens tot el que és una referència a la sabata que pot utilitzar-se en un moment donat més per a una festa, sí. Una cerimònia o una nit loca, que també pot ser un taconasso d'agulla. Com pugui ser este botinet, perfecte. No? Que és perfecte. Perfecte, això és, vamos, dona peu a un montón de locures. I després tenim també tot el que és ja la sabata més tranquil·la, que poguerem dir, més sabata per a poder gastar en un dia a dia, botes i sabateta de diari. Bueno, veiem que en quant a aquesta part d'ací, més de festa, no?, per a lluir-se, el platejat no falta mai, però veiem que roig i negre, en això no falles. El roig i el negre són, vamos, dos colors, sí. Que sempre és el rotllo que ens agrada tindre en l'armari. Una sabata negra d'agulla i un saló roig. Perfecte. Sempre és el fetitxe, la sabata fetitxe. Sí. De fet, nosaltres són les dos colors bàsics de la tenda. Les bolses i tot les tenim en roig i és un color que sempre ens ha marcat a nosaltres. Perfecte. Moltíssimes gràcies i a disfrutar d'esta fira. Gràcies. Vinga, adeu. Seguim pegant una volteta per Fira Mercat Gandia, complements i sabates i així. Clar, en parlar de calçat i de complements no podia faltar saqueta i així tenim a Sara. Bona vesprada, Sara. Hola, molt bona vesprada. Bueno, deia, no podeu faltar en esta fira perquè és el perfil del vostre negoci. Calçat i complements de tot tipus, no? Perquè veiem que així l'expositor el teniu molt complet. Pues sí, la veritat és que és el nostre, aixina que hem vingut en tot. Sí. Per exemple, comentem, perquè teniu des de... Marroquineria, fulars, paraigües, calçat, bolsos, multimarca, tot el que portem són marques i, i bueno... Així està un poc el resum de tot el que tenim a la tenda. Sí. I el que estic comentant, són, perquè no hem d'oblidar el concepte d'outlet, perquè estem parlant de primeres marques, correcte. De disseny de primera qualitat, i uns preus immillorables. A primer preu. Ho tenim tot de remate total. Sí. I bueno, veiem perquè fa bolsos, Sara, que així teniu, que es pot trobar la dona que vulga l'estil que busque el pot trobar, perquè hi ha varietat absoluta, no?, per a qualsevol moments del dia o per a un moment especial. Correcte, igual tenim bolsos de diari per a les dones todoterreno, per a les senyores que els agraden anar un poc més cuques, també per a festa tenim apartat. Hem portat un poc de representació de tot... De tot tipus, sí. Perfecte. Pues molt bé, el que solen dir, a disfrutar d'esta Fira Mercat Gandia. Exacte, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Ja saben, Saqueta està present i són molts els expositors que estan presents en aquesta Fira Mercat Gandia, que recorden, està oberta durant tot el cap de setmana. Avui, durant el dia de divendres, dissabte, tot el dia, i el diumenge pel matí, que és una de les novetats d'esta segona edició. I veiem així també, per allà rematar, calçat, no podia faltar, estan preparant-se detalls d'última hora, veiem anar complements, el pillem, bon dia, el pillem així preparant. Sí, un poquet. Tot un luxe, no?, estar així, perquè s'adapta a vosaltres. Què oferiu en aquest expositor? Pues, grans marques a preus molt assequibles, que són d'altres temporades, i bueno... Varietat absoluta. Varietat. Tenim hivern i estiu. Tenim tot mesclat, tot parissols. Perfecte. I algun que altre bolso i algun que altre complement, també. Sí, ja la dona ja pot dir, amb tots els complements, per exemple, si tenim este complement, la sabata en el bolso, que és important, no? És sí, avui sí. Avui miren això molt. La gent li agrada anar tota conjunta.
Perfecte, pues Anna Complements, moltíssimes gràcies i a disfrutar de la fira. Molt bé, moltes gràcies. Adéu. Doncs bé, ja posem el punt i final, perquè així, ja saben, és el món dels complements i del calçat en esta nova edició de Fira Mercat Gandia. Bon dia. Des de les biblioteques de Gandia, com sabeu, anem recomanant-vos diferents lectures de tota mena. I avui, aprofitant que en el pròxim club de lectura ens visitaran els historietistes Miguel Àngel Xinerbou i Cristina Duran, volien proposar-vos la lectura de El dia 3, la novel·la gràfica per la qual han estat guardonats recentment amb el Premi Nacional de Còmic. El dia 3 està basada en una investigació periodística prèvia de Laura Ballester, col·laboradora del Levante i d'altres mitjans, al voltant de l'accident de metro del 3 de juliol de l'any 2006 a València. Aquella investigació de Ballester ja va quedar reflectida en un llibre anterior, Lluitant contra l'oblit, i Xinerbou i Duran prenen aquest llibre com a punt de partida del que serà el seu còmic. El fet que estigui basada en una investigació anterior no significa que El dia 3 siga una mera traslació, una adaptació al llenguatge de les vinyetes de tota la informació anterior, sinó que des de bon començament tots dos decideixen prendre part, és a dir, no es mantenen al marge, sinó que decideixen explicar amb un gran rigor informatiu i crític també tot el que va passar, tots els esdeveniments, però també les conseqüències posteriors. És a dir, que ells denuncien la falta de responsabilitats, les explicacions contradictòries, les errades en els procediments judicials i estan recolzant en tot moment el que va ser la tasca de l'Associació de Víctimes, que al cap i a la fi són els protagonistes del dia 3. Però aquesta implicació de Cristina Duran i de Miguel Àngel Xinerbou no es limita només al punt de vista temàtic, sinó que també, des del punt de vista formal, prenen part, perquè decideixen utilitzar una sèrie de metàfores visuals molt efectives, molt clares, i que ajuden en tot moment al lector a entrar en la lectura i a anar assimilant a poc a poc la gran quantitat d'informació, de dades i de noms que hi ha al darrere. El fet de que prenguen aquest punt de vista no significa que no donen llibertat al lector. El lector, en tot moment, ha d'interpretar per la seva banda el que estan exposant-li i ha d'arribar a les seves pròpies conclusions. Així que vos convide no només a llegir el llibre, que el teniu disponible a les biblioteques de Gandia, sinó també a assistir el pròxim dijous, el dia 27, a la sessió del Club de Lectura per conèixer a aquests autors i per entendre millor la seva feina. Moltes gràcies i fins la pròxima.